A les 11 de la nit, al carrer del Progrés, són moltes les mans amb pinzells, tisores o colors. Són les últimes hores per engalanar el carrer. La nit per enllestir els guarniments es presenta llarga, però els avatars, protagonistes d'aquest any, ja agafen forma. Ara estem contents, la veritat, anem a bon ritme. Falta moltíssima feina, però tenim la sort a Progrés, que tenim molta, molta gent, i podem avançar molt aquestes últimes hores. Al carrer de Fraternitat de Baix esperen poder tirar la traca a les 8 del matí. Som dels primers que comencem normalment, però també acostumem a ser dels últims en acabar. Intentarem acabar puntuals. Depenem molt de pluja, del ritme de la gent. Altres van molt avançats i ja tenen el guarnit a punt a mitjanit, com el cas de Tordera. Si hi ha els carrers veïns que necessiten ajuda i nosaltres ja estem, doncs el donem un cop de mà. El carrer del Progrés, acostumat a grans figures, ha continuat amb la feina. La pluja, però, ha deixat algun ensurt. Ara hem hagut de parar a correcuita perquè es posava a ploure i sembla que encara comencen a caure unes altres gotes i esperem que aguantin i que sigui un parell d'hores per poder avançar al màxim la feina. Més enllà de les 3, els carrers treballen a contrarrellotge perquè la Vila de Gràcia es desperti engalanada.